Comencem. Benvinguts, benvingudes. Això és la segona sessió del curs Futur Postfòssil que organitzem a l'Institut d'Humanitats i Crític. I bé, tenim aquí el Federico de Maria, que és professor d'Economia Ecològica i Ecologia Política a la Universitat de Barcelona. També és investigador de l'Institut de la Ciència i la Tecnologia Ambientals a la Universitat Autònoma. I també és membre del col·lectiu Research and Degrowth, que es dedica a la investigació i a la divulgació del decreixement. I participa en el projecte de recerca de l'Atlas de la Justícia Ambiental, que es dedica a estudiar i contribuir al moviment global per la justícia ambiental. Anava a dir que és coautor de múltiples llibres, però ja ho esteu veient perquè estan rolant per aquí. Algun d'aquests llibres són a favor, l'últim, no? És l'últim, a favor del decrecimiento, que ha fet amb el Giorgio Scalis, la Susan Paulson i Giacomo D'Alisa. També ha fet Pluriverso, un diccionari del postdesarrollo, i ha publicat en nombrosos mitjans com The Guardian, The Ecologist o El Diario.es. I de què parlarem avui? Avui parlarem una mica en coherència amb el que acabo de dir, amb tot el currículum, no?, de la relació entre economia i ecologia, i també dels conflictes ambientals, que són, en certa manera, una expressió de la relació conflictiva entre aquests dos. I el Federico diu que li agrada parlar més de propostes que de problemes, així que també hi haurà espai per parlar de les alternatives a aquest desenvolupament insostenible. I, sense més, una petita prèvia, que l'últim dia vam veure que molts més homes que dones participaven de les preguntes, que hi ha un espai de preguntes que ja seran, doncs, 20 minuts, i també li volem donar una certa importància, però també que ho tinguem al cap de tenir una participació potser més. O sigui, els homes de deixar espai potser, o no sé, que hi donem una volta. I sense més, Federico, quan vulguis. Molt bé. Moltes gràcies a l'Institut i al CCB i sobretot a vosaltres que des de casa, amb més dificultat o amb més facilitat, i els que esteu aquí per haver vingut. Avui 7 de març, no?, tal com parlo i com estem aquí, cauen les bombes a Ucraïna, no?, i és un conflicte que té molt a veure amb la crisi de recursos i no tant poder amb la transició energètica, no? De fet, crec que avui la von der Leyen, no?, la presidenta de la Comissió Europea, ha dit que hem de prescindir, no?, del petroli, del carbó i dels recursos que importem de Rússia. Jo diria, més ben dit, que hem de prescindir dels combustibles fòssils en general, i entenc que d'això va aquest curs. Sabem que els conflictes bèl·lics de les últimes dècades, molts d'ells, no tots, però molts d'ells tenen una relació més o menys directa amb els recursos naturals i en particular amb els combustibles fòssils, no? Penso a Iraq, Afganistan, etc. Què intentaré fer avui? Pues, des de la meva perspectiva, jo estic en una facultat d'Economia. Com ben sabeu, la Universitat de Barcelona és molt bona universitat, però és un dinosauri gran i una mica que està una mica darrere dels temps, no? I a la meva facultat, on va estudiar, per exemple, el Pere Aragonès, no es parla gaire d'ecologia. De tots els temes de què parleu en aquest curs no se'n tracta gaire. De fet, si mireu el grau d'Economia que ensenyem als estudiants, no fan res que tingui que veure amb la sostenibilitat. I això, òbviament, com a professor expert en aquests temes, em sembla una mica un problema, per dir-lo de bona manera. De fet, jo faig classe d'Economia Internacional, imagineu-los, no? El més proper que veuen els estudiants a la sostenibilitat és una assignatura que li diuen recursos humanos, no? Però faltaria una que es digués recursos naturals, no? Llavors, intentaré dir una mica quina és l'experiència que hi ha a la ciència, això sí que n'hi ha, de recerca sobre la relació entre l'economia i l'ecologia o l'economia i el medi ambient i la societat. Intentaré dir alguna cosa sobre això, intentar aclarir quins són, jo crec, els problemes de sostenibilitat ecològica més important a la qual s'enfrenta la humanitat, i veure una mica quins són els conflictes i les contradiccions en la relació entre economia i ecologia.
Hi veurem conflictes, com podria ser el d'Ucraïna, però també hi ha molts més conflictes ambientals al món, que no són necessàriament conflictes armats, bèl·lics, però que també són conflictes com veuré. I a partir d'allà també veuré i discutiré una mica el que jo crec que és el conflicte entre creixement econòmic o desenvolupament econòmic i sostenibilitat ecològica. I al final de la matxarada parlaré una mica de quins són, jo crec, les opcions al model actual, tal com comentava el company. He circulat alguns llibres que aniré mencionant durant la xerrada, també per als que estan a casa. Els llibres van més bé sobre les alternatives. Un és Pluriverso, que parla d'unes alternatives d'arreu del món, que hi ha sobre la taula, i en particular la que jo he treballat més, que és la del decreixement, la idea que potser no cal que l'economia creixi més, i com ho podríem fer. Llavors, podríem fer una pregunta, si fóssim en petit comitè, de quin penseu que són els problemes ambientals més grans. Però si esteu aquí, ja en teniu una petita idea. El problema és com encaixar això amb la relació amb l'economia. Llavors, tradicionalment, la teoria econòmica no ha mirat gaire a la relació que té amb els recursos naturals. De fet, hi ha molts economistes que pensen que no fan falta els recursos naturals, que l'economia només depèn del capital, és a dir, dels diners, dels recursos humans, és a dir, del treball i de la tecnologia, i que no calen recursos naturals. Però com ben podeu imaginar, de sentit comú, si no hi ha ciment, si no hi ha fusta, si no hi ha materials, no hi ha economia. Llavors, mentre l'economia tradicional això no ho ha estudiat gaire, l'economia ecològica sí que se n'ha ocupat força. Llavors, aquí entrem en un camp que ja no només és l'economia, és un camp interdisciplinari, és a dir, agafarem de moltes disciplines. Jo estic d'una banda de la diagonal, economia, de l'altra banda hi ha biologia. Jo crec que aquestes facultats haurien d'estar juntes. De fet, els biòlegs i les biòlogues el que estudien a vegades és el metabolisme dels organismes. Estudien els organismes vivents, les plantes, els animals, i estudien el seu metabolisme. Metabolisme ja podeu imaginar, jo estic bevent aigua, totes estem respirant aire, i jo abans he menjat una mica d'entrepà perquè no he dinat avui, i això fa part del meu metabolisme com a persona, tot això ho processo i després aniré al lavabo i tot això acabarà sortint. Llavors, bàsicament el que fem els economistes ecològics és estudiar el metabolisme de la societat, és a dir, com funciona l'economia des d'un punt de vista dels recursos naturals. I aquest és un dels conceptes centrals que vull introduir i que crec que ens pot ajudar. Què entenc jo per metabolisme de la societat? Podeu imaginar que tal com jo bec aigua i menjo, també l'economia fa el mateix. I què menja l'economia? Combustibles fòssils, minerals i materials de tot tipus i també aigua. Això són les entrades a dintre de l'economia. Ara, per termodinàmica, tot allò que entra a l'economia no desapareix. És a dir, tard o d'hora haurà de sortir d'alguna manera. Posarem també una imatge. Sempre em passa el mateix, faig les presentacions i després no les faig servir. És una cosa molt internacional avui, perquè jo soc d'origen italià, parlarem català i la presentació és en anglès, així que anem practicant també una mica d'idiomes i me disculpareu pel meu català reduït. El Pere Aragonès no estaria molt content, però ell també podria aprendre una mica més d'ecologia, és a dir, que tot ens falta aprendre una mica, tot i que hi posa intenció. Llavors, el que poso al gràfic és exactament això que estic dient, és a dir, l'economia, el que està al mig, el sistema econòmic, està dintre del medi ambient, és a dir, té una relació física amb el medi. El que està dient ara és que hi ha unes entrades a l'economia, que és l'energia i els materials. Això s'entén molt bé, encara que no parlem anglès. Com que tot allò que ho fem servir, per exemple, imagineu que hi ha una fàbrica que produeix, no sé, rellotges o gots, el got és un bon exemple, jo ara el faig servir i després que jo parli això es tira a la brossa. Què ens transforma això? Això surt de l'economia i torna al medi ambient. En els millors dels casos és un got de paper i es reciclarà. Per tant, voldria dir que tornaria com a material, com a una entrada a l'economia. Tradicionalment el que s'ha fet és que s'ha tirat en un abocador o s'ha cremat en una incineradora, com la que hi ha a Barcelona també. Llavors, quan la Comissió Europea o Xina diuen que volen que l'economia sigui circular, què volen dir amb això? Volen dir que ara mateix no és circular.
perquè ara mateix la nostra economia és linear, és a dir, creix, cada vegada és més gran, creix en termes monetaris, és a dir, el PIB augmenta, el producte interior brut, això és una mesura monetària de la producció del consum, és el mateix, però creix també en termes físics, és a dir, que cada vegada fa servir més energia i materials, i quan més en fa servir, doncs més residus fa. Quin és el conflicte o el problema més gran que tenim dels residus que surten de l'economia? El canvi climàtic. És a dir, el canvi climàtic es deu a que cremem combustibles fòssils, es genera CO2, el CO2 se'n va a l'atmosfera i fa que canvi l'atmosfera. No? Llavors, aquest és el que descrivim com el metabolisme de l'economia. També hauríem de dir, si hi hagués algun físic o enginyer a la sala, que clar, hi ha un intercanvi també amb a fora del sistema Terra, no? Perquè rebem energia del sol a punta pala i també hi ha una mica de pèrdua de calor cap enfora, però bàsicament el sistema és el que és a dir, és el planeta Terra. D'aquí no ens movem. Qui és el problema de la sostenibilitat? Pues que cada vegada fem servir més recursos i cada vegada fem residus. Qui són els dos problemes, o diguem-ho, simplificant d'alguna manera, quines són, jo crec personalment, i l'economia ecològica també, les dues qüestions principals de sostenibilitat que tenim avui en dia? Un té a veure amb les entrades i un té a veure amb les sortides, vale? De l'economia. Amb les entrades, amb els recursos que consumim, quin problema hi ha? Bueno, primer que tot, que la majoria dels recursos que fem servir són no renovables. És a dir, el petroli o els combustibles fòssils s'han emmagatzemat durant milions d'anys a sota de la Terra, hem fet una festa, no? Com si fos una ampolla de vi bo, no? Que hem obert després de molts anys, ens ho bevem tot de cop i s'acaba. És a dir, no n'hi haurà per sempre. Llavors, aquest és el primer problema, el fet que la nostra economia està basada en recursos no renovables i aquests recursos no són infinits. Per tant, creure, com fan els meus companys i companys de la Facultat d'Economia, que és possible un creixement econòmic infinit quan els recursos són finits, és com a mínim estrany, diguem, no? Llavors, és veritat que hi ha molts recursos que són renovables. L'aigua, no? Sabem que hi ha un cicle, no cal ser biòlegs o ecòlegs per entendre'l, hi ha un cicle de l'aigua, no? La fem servir, va als rius, s'evapora, torna a ploure, etc. Però clar, quan extraiem moltes d'aquesta aigua perquè estem regant avocados a Mèxic o mandarines i taronges al sud de Catalunya, doncs clar, estem fent un ús no sostenibles de recursos que potencialment serien renovables, però que aquest ús no ho és. No? S'acaba de mal petroli? No. Home, haureu sentit de l'Antonio Turriel, no? Hi ha allò que li diuen el cènit del petroli, que vol dir això, que cada vegada extreure petroli és més difícil, està més lluny, costa més, és de menor qualitat, etc etc. Ja estem en aquesta situació? Home, sembla que sí, que tant pel gas com pel petroli, més o menys ja hi hem arribat. Hi ha un debat si és 10 anys abans o 10 anys després. Què vol dir? Que s'acaba ara mateix? No, però que cada vegada serà més difícil extreure. De fet, el barril de petroli crec que està ben encaminat cap als $150, no? Això depèn de la guerra d'Ucraïna, però depèn també de que cada vegada és més difícil. Si penseu al fracking, no? És aquesta tècnica d'extreure gas molt contaminant, és això el fracking. És a dir, és anar a buscar els recursos que són més difícils d'extreure, vale? Aquest és el primer problema que tenim. Recursos són limitats, els minerals, per exemple, que fem servir pels mòbils, etc., per fer plaques solars o molins de vents, és a dir, totes aquestes coses no són infinites. Primer problema. Ara, clar, la Comissió Europea diria no, però és que nosaltres volem fer una economia circular, 100% circular, és a dir, que tots els recursos que fem servir els tornem a fer servir. Però, bueno, els combustibles fòssils, per definició, no poden ser circulars, perquè una vegada que has cremat el petroli no pots tornar a cremar, ho has cremat i ja està, vale? I els materials sí que es poden reciclar, però no per sempre. El mateix paper d'aquest got es pot reciclar una, dos, tres vegades i les fibres, de la qual està fet, es degraden i ja no es pot reciclar més. Hi ha materials com els vidres que potencialment, teòricament, es poden reciclar per sempre. Però bueno, també si barreges una ampolla de vidre transparent amb una verda, ja has perdut, ja no pots fer vidre transparent. És a dir, que hi ha els metalls més de lo mateix, és a dir, que els materials també es degraden. Ara, una pregunta seria, si una economia circular, és a dir, que tot el que surt torna a entrar, que és com funcionen els ecosistemes,
És a dir, un bosc funciona així. Cauen les fulles, els nutrients tornen a anar a l'arbre, que agafa aigua, ho barreja i torna a fer més fulles. I venga, una i altra vez. Hi ha canvis, no és estable, però més o menys es manté. Ara, si volem transitar cap a una economia al 100% circular, on estem ara? És a dir, quan estem reciclant ara mateix? Clar, vosaltres em dieu, oh, Barcelona es recicla el 30% dels residus. Sí, dels residus municipals que produïm a Barcelona, el paper, el vidre, allò que poses tu als containers. Sí, està bé. Jo estic a favor del porta a porta perquè podríem augmentar molt més. Però els residus municipals són una petita part del que fa servir l'economia. No ho sabem exactament, però poder un 5 o un 10%. La gran majoria són residus industrials, per exemple, de la mineria. És a dir, imagineu, algú de vosaltres portarà algú d'or al cos ara mateix, clar, per generar un gram d'or hem de moure tonelades, no?, de materials. Ara mateix l'economia mundial està més o menys reciclant un 6% del que fa servir. És a dir, la Comissió Europea creu que podem passar d'un 6% a un 100%. Jo crec que no és possible. Podem millorar? Sí. Podem augmentar la quantitat que reciclem? I tant, per exemple, amb el porta a porta, o canviant coses estructurals. Però amb petits canvis no es pot. Aquesta idea que hi havia a partir dels anys 80 del desenvolupament sostenible, és a dir, tanca l'aixeta quan et rentes les dents i recicla a casa teva i ja n'hi haurà prou, em sap greu, però és un mal missatge, però no n'hi ha prou. Es necessiten canvis més estructurals de l'economia i veurem després algunes idees de quin podria ser. Llavors, primer problema que jo crec de la sostenibilitat és la falta de recursos. De l'altra banda, hi ha que generem masses residus. He fet l'exemple del canvi climàtic, però podríem fer molts altres exemples. Al Garraf, aquí mateix al costat de Barcelona, hi ha 30 milions de tones enterrades de 20 o 30 anys de brossa de Barcelona. No? Qui ho tornarà a treure, això? Bueno, hi ha alguns que diuen que hauríem d'anar als abocadors i començar a treure allò i reciclar-ho. Però bueno, no és fàcil i val un munt de calés. No? Llavors, els dos grans problemes, jo crec, de la sostenibilitat és que els recursos no són infinits i que la capacitat, i de la banda dels residus, de la CO2 i de l'aigua bruta i tot això, que els ecosistemes no tenen una capacitat infinita de rebre els residus que arriben de l'economia sense canviar els seus estats. És a dir, tenim els rius contaminats, jo visc a prop de Sant Celoni, molta indústria química, la Tordera està feta amb fàstic, i estem a l'any 2022, no? I el canvi climàtic, etc etc. Aquest és una mica la imatge, diguem-ne, de l'economia ecològica. Llavors, què fan els de l'economia ecològica? Doncs intenten estudiar l'economia des d'una perspectiva biofísica, és a dir, des de la perspectiva dels materials. Llavors, què fem? Intentem fer indicadors per entendre, per exemple, l'economia espanyola en un any quant de materials necessita. Quan diuen que ningú preveia el pinxasso, no?, de la burbuja immobiliària del 2008, no és veritat. Un economista ecològic espanyol, José Manuel Naredo, el 2007 va publicar un llibre que va dir, mireu, si mirem el consum de ciment a l'estat espanyol, no, amb el total és més del de Xina, no? És a dir, això hi ha algú aquí que no va bé, hi ha algú equivocat, no? Llavors, això són les coses que fan els economistes ecològics. Mirar l'economia d'Espanya, quanta energia necessita, quanta aigua necessita, quant de ciment, etcètera, etcètera, no? I tot això es processa i torna sortint com a residus, no? I això ens permet estudiar la relació entre economia i sostenibilitat. Per què? Perquè quan fem una pregunta del tipus és compatible el creixement econòmic amb la sostenibilitat? És a dir, en el moment actual, amb la situació que tenim, de veritat creiem que podem seguir produint i consumint cada vegada més mentre reduïm el nostre impacte en el medi ambient, no? La classe que vau veure de l'últim dia, no? Les gràfiques que us ensenyava, podem fer aquella transició cap a una economia neutra amb carboni en 20 o 30 anys mentre l'economia creix? Jo crec que no, sincerament. I això, els indicadors que estudiem, és això el que fem, és a dir, mirem sèries històriques i intentem veure. Clar que no vol dir que el futur no pot ser diferent del passat, però bueno, entendre el que ha passat en el passat, no?, et dona una idea dels reptes, no?, que hauries de fer com el que deia de fer una economia al 100% circular. Anem bé fins aquí? Primera part de la xerrada. Llavors, us poso uns exemples. Aquí, per exemple, no mirarem en detall,
Això són coses que hi ha, aquesta idea dels indicadors, no?, biofísics, que li diem nosaltres, això Eurostat, és a dir, la Unió Europea ja els ha integrat, i aquí és un gràfic estàndard de com estudia els fluxos de materials a dintre de l'economia. És el mateix que abans, vale? No us emboliqueu. Al centre, on diu economia nacional, tenim l'economia. Vale? Llavors, què tenim? D'una banda hi ha les entrades a l'economia, de l'altra banda hi ha les sortides. Aquí és una mica més complexa. Perquè on diu extracció domèstica són els residus que extraiem a Espanya o a Catalunya, vale? I el que diu importacions són el que importem des de fora. Vale? I el mateix per al que en surt. Hi ha uns residus que acabaran a Espanya o a Catalunya, però hi ha uns que se'n van a altres països. De fet, el 2018 Xina va dir que ja no hi ha prou d'importar residus reciclables a Xina tipus plàstic. I això és una crisi perquè ara no sabem on fica el plàstic. Vale? Llavors, això és el que estudiem, són aquests fluxos de materials i energia i tenim dades per això i anem jugant amb aquestes dades. Vale? I ara us ensenyaré alguns dels resultats que venen d'aquests estudis, no? Per mirar en aquesta relació entre creixement i sostenibilitat. Això per què és clau? Bueno, perquè la visió de les institucions, és a dir, dels nostres governs, de la Comissió Europea, de les Nacions Unides, etc., es basen en la hipòtesi de que podem, que el creixement econòmic és compatible amb la sostenibilitat. És a dir, que no hem de canviar gaire les coses per fer-les més bé. ¿Vale? A Espanya tenim un Ministeri de Transició Ecològica, amb una ministra, Teresa Ribera, una persona intel·ligent i una persona sèria. Desafortunadament és una advocada, i jo tinc alguna discrepància amb ella, és a dir, ella té bones intencions, però crec que hauríem de ser una mica més radicals. No és igual el lloc des del qual jo parlo, que és la universitat, des de la que ella parla com a vicepresidenta i ministra, és a dir, és diferent, no? Però el fet de tenir un Ministeri de Transició Ecològica no vol dir que la transició ecològica ja estigui aquí. Que s'està intentant posar en marxa, sí, però amb aquesta idea del creixement verd, és a dir, que podem fer que l'economia creixi i que els impactes ambientals baixin. Jo crec que això no és possible i us ensenyaré algunes dades. Aquí el que us poso és des de l'any 1500 a l'any 2000, és a dir, els últims 500 anys d'història humana, com ha evolucionat el PIB, el món. No? Quina és la idea aquí? És que la història de la humanitat no s'ha crescut mai, l'economia no creixia, en els romans no creixia. Una mica, poder, quan feien alguna conquista, però no de la manera que pensem avui en dia. No? Llavors, aquest creixement exponencial és més típic des de la revolució industrial dels últims 100-150 anys. De fet, si ara es posés un gràfic amb qualsevol indicador d'impacte ambiental, l'estructura del gràfic molt probablement seria el mateix. És a dir, si ara aquí posem població humana, más de lo mismo. Si posem consum de combustibles fòssils, igual. Si posem emissions de CO2, igual, i etcètera, i un largo, etcètera. ¿Vale? Llavors, aquesta idea és problemàtica que podem anar per sempre. A més, això és exponencial, és a dir, que cada vegada va més ràpid. I alguns li han dit a la nostra era, li diuen la gran acceleració, perquè és que això accelera cada vegada més. No? Hi ha alguns que diuen que és com accelerar amb un cotxe, quan veus una paret és accelerar encara més, així picaràs encara més fort. No? Llavors, aquí, en aquest, per exemple, us poso alguns exemples, no cal veure el detall. Això és, en els últims 50 anys, la línia vermella és PIB i la línia blava és emissions de CO2. Què és el que vull ensenyar aquí? És que les dues van juntes. És a dir, tal com creix l'economia, també emetim més CO2. És a dir, hi ha una, en termes estadístics direm que hi ha una correlació positiva, és a dir, van juntes. La idea del creixement econòmic, de l'economia circular, de la transició ecològica, com l'entén la Teresa Ribera, con todo el cariño, és que de sobte, en 20 o 30 anys, podem fer que la línia blava de les emissions vagi cap a pràcticament a zero. Jo això m'ho han d'explicar. Jo no ho he entès. I no crec que ells tampoc ho poden argumentar molt bé. També entenc que des de la seva perspectiva és difícil dir, no, ara farem una revolució perquè s'han de baixar les emissions, clar. Explica-li a les multinacionals. Aquí és un exemple, no?, de dir on estem, i això poder ja ho heu vist l'altra vegada. Això ve de l'IPCC, no?, que és aquest organisme que promou Nacions Unides, no?, que és com una reunió de tots els científics que saben de canvi climàtic, jo també hi participo, i que van traient un informe, un fa molt poc. Perdo la veu perquè avui porto 5 hores parlant i llavors, clar, la meva veu té un límit, no?
Què passa si cremem totes les reserves de combustibles fòssils que tenim a la Terra? És la pilota vermella, diguem-ne. ¿Vale? Quina és la quantitat de CO2 que podrien emetre a l'atmosfera, segons els científics, sense liar-la massa? És a dir, estan a sota d'aquell objectiu de l'1,5 o 2 graus, no?, que hem acordat a París, la blava. Què vol dir això? Que no podem cremar tots els combustibles fòssils que tenim. Això vol dir que la majoria dels combustibles fòssils que hi ha al planeta Terra haurien de quedar-se sota Terra, que no els hauríem d'extreure. Si no, la liarem perdíssima. Clar, aquí hi ha algú que diu, no, és que la tecnologia ens salvarà perquè podrem extreure carboni de l'atmosfera i emmagatzemar-lo i tornar-lo a ficar en els pous d'on hem extret petroli. Això és caríssim, no està comprovat que funcioni i tampoc ningú et pot assegurar que quan ho fiquis no torni a sortir. És una mica com que dir, no, l'energia nuclear és segura. Bueno, segura. Fins que no arribi a Rússia i li tiri una bomba sobre la central o el magatzem que tu tinguis de residus nuclears. Això ja suposo que no hem d'entrar en detall. Però això és per veure, clar, això és un gran repte. Per això que el The Economist, no, li va dir amb això, unburnable fuels en anglès, que vol dir combustibles que no es poden cremar. No? Clar, això imagineu si ara li diem a Repsol, totes les reserves que t'has comprat en aquests anys és que ara no les puguis extraer. Què li passa a Repsol? Media patata. De fet, ja estan fent una transició a les petroleres, no?, cap a inversions en renovables, perquè elles això ho saben. A Espanya, bueno, a Barcelona hi ha un gran expert de geologia i de reserves petroleres, que és el Mariano Marzo, que és un gran acadèmic. És una pena, jo crec, que segui el Consell d'Administració de Repsol, perquè en treu molt de la seva credibilitat, no?, però efectivament sap del que parla. Això no és més de lo mismo, no? Aquestes són les projeccions, no? I aquí ja les línies volen dir CO2, no?, amb el temps. Ja veieu, les que van cap amunt és la direcció, la tendència que tenim ara, i les que van cap avall molt ràpides són les d'un grau i mig i de 2 graus. Això suposo que l'altra xerrada ja ho heu vist en detall i no ho parlaré més. Però és a dir que la tendència no és bona, no anem bé. Ho sento, però no anem bé. Això és més complex encara perquè he parlat molt d'energia i de CO2 perquè efectivament és el que més ens preocupa i us preocupa en aquest curs. També podria dir el mateix per als recursos materials, no? Aquí hi hauria algú que em diria, home, no, però és que les economies cada vegada són més eficients, és a dir, la tecnologia millora, no? Sí, és cert, però hi ha un tema, que hi ha allò que li diem una paradoxa, i també li diem efecto rebote. Com seria això en català? No ho sé segur. Rebote, en català? Rebot, doncs efecte rebot. Què vol dir això? Que millorar l'eficiència d'algú no vol dir necessàriament que en consumiràs menys. Exemple, els cotxes els últims 50 anys cada vegada són més eficients, és a dir, amb un litre de gasolina pots anar més lluny? Clarament, és a dir, no hi ha cap mena de dubte. Vosaltres penseu que la quantitat de gasolina que gastem a Espanya ha disminuït en les últimes dècades? Per a nada, no para de pujar. Per què? Perquè conduïm més lluny, perquè podem agafar un avió i anar a les Canàries. Jo mateix me'n vull anar a Menorca a Pasqua. La meva companya no vol, diu que és molt car, perquè vull anar amb barco, no amb avió, no? Però llavors aquest és l'efecte rebote. És el mateix amb la bombilla de bajo consumo que tenim a casa. Com que som de baix consum, la deixo encesa. Així els lladres no m'entraran a casa. Jo mateix ho faig, però acabes consumint més, no? I si no ho consumeixes amb això, com que els diners que t'estalviaràs perquè no estan consumint amb això, et compraràs una altra cosa. M'enteneu el que vull dir? És a dir, que la eficiència no és cap miracle i la tecnologia tampoc. El que ensenya aquest gràfic, que és una mica més complexa, és que les línies que estan buides pel mig, la blava és dels Estats Units i la vermella és de Xina, és a dir, les dues de sota veieu que van baixant. Què vol dir això? Que l'economia xina o dels Estats Units cada vegada són més eficients, no? Sobretot la de Xina en els últims 50 anys ha millorat moltíssim, no? Però què passa? Que les altres dues que van cap amunt, sobretot la de Xina, és el consum absolut de recursos. És a dir, tot i que Xina cada vegada la seva economia és més eficient, pot produir un dòlar amb menys energia, per exemple, no?, el consum total d'energia és molt més elevat perquè la seva economia ha crescut de forma exagerada. Veieu el que vull dir? I això és un problema.
Quan us dieu, no, és que millorarem l'eficiència, però com que estàs en un context, en una economia que està creixent, no te n'en sortiràs. Perquè tu al final el que vols és baixar el consum total d'energia i de recursos, per baixar les entrades a l'economia i per baixar les sortides també, sí? Bec una mica d'aigua perquè els meus recursos també s'acaben. Això podria seguir més i més, no? És una mica aquesta idea de la relació entre creixement i sostenibilitat. Això què vol dir? Que estem atrapats i que llavors no hi ha manera de tenir una economia que sigui sostenible. No, jo crec que és possible, però ha de ser una economia diferent, estructuralment diferent, i que hem d'abandonar la idea del creixement econòmic, com a mínim en els països desenvolupats. Què vol dir això? Hi ha unes implicacions. Una és que si no produïm més, doncs hem de redistribuir. I això es pot fer? Sí. Políticament és fàcil? No. Això costa moltíssim i ho sabem. És a dir, els obstacles no és la gent. És que moltes vegades diu, no, és que la gent no vol. No, no és que la gent no vulgui. És que qui es beneficia del sistema actual no vol. Aquest és el tema, aquest és l'obstacle, claríssim. Què passa a Espanya? Espanya és un país ric, molt ric. Podríem tenir una economia, no només que no creix, però una economia més petita. L'únic que hauríem de redistribuir una mica perquè tothom tingui suficient. I això no només hauria de ser a dintre d'Espanya, això hauria de ser entre països. Per què hi ha immigració cap a Espanya des del nord d'Àfrica? Per les enormes desigualtats econòmiques que hi ha. És que no has de ser Einstein per entendre'l. I si vols evitar això, pots redistribuir la riquesa. No n'hi ha més, d'acord? Aquí, això ja no us embolico més, aquí, per exemple, és per fer aquest argument de dir els països rics tots són molt contaminants, inclosos els nòrdics, Europa, Suècia, Noruega. Noruega, per exemple, té una economia completament basada en l'extracció de petroli. Dinamarca, ja sé que a Catalunya ens agrada molt comparar-nos amb Dinamarca. Dinamarca no és gens sostenible. Clar, els carrers té molts nets, però fas una quantitat de recursos increïble. Et diuen, no, però si mires el consum energètic i de materials de Dinamarca és baix. Home, clar, el consum primari sí, però és que està important tot de Xina. Veieu el que vull dir? És a dir, tu has de mirar les importacions. Clar, és que a vegades diuen, no, és que el creixement verd ja està passant en Europa. Sí, home, ja està passant si no mires a les importacions. Si mires a les importacions, no està passant. És a dir, quan et diuen, Xina és el més gran emissor de CO2 del món. Sí, clar, home, és la fàbrica del món. Però la responsabilitat és dels xinos, és a dir, dels productors o dels consumidors. Ojo amb les dades i les estadístiques i els gràfics, perquè tot és molt manipulable. Un article recent publicat a Nature d'un col·lega, que està a Anglaterra i estem intentant que vingui a la Universitat de Barcelona, feia un argument molt clar. És a dir, no hi ha cap país al món que tingui un nivell de desenvolupament humà bo, és a dir, bona educació, bona salut, bona esperança de vida, equitat de gènere, no dic bona, però com a mínim decent, etcètera, que no sigui absolutament insostenible des d'un punt de vista ecològic. És a dir, no n'hi ha cap. Llavors, la pregunta és com podem fer que aquests països tan insostenibles es tornin sostenibles. Espanya és un bon exemple, és un país, hi ha molts problemes de desigualtats, per cert, de gènere i econòmica, però que, comparativament amb altres països, per exemple, l'Índia, que jo conec força, hi he estat molt de temps, home, hi ha una bona qualitat de vida, però no és sostenible. Llavors, una qüestió és com fem que els països rics que són insostenibles, transitin cap a la sostenibilitat. L'altra pregunta és, com és que els països que des d'un punt de vista del desenvolupament humà no van gaire bé, però que són sostenibles? Hombre, claro, Cuba és sostenible. Els països pobres són sostenibles. Per què? Perquè consumeixen pocs recursos. La idea aquesta que el problema de la sostenibilitat són els pobres, jo no me la crec. El problema de la sostenibilitat són els rics, qui consumeix més. És força obvi, jo crec. Llavors, hi ha aquesta diferència. En aquesta gràfica, el que miro és l'esperança de vida en l'eix vertical. Clar, això ens interessa força, no? És un bon indicador de desenvolupament humà. I de l'altra banda, són emissions de CO2 per càpita, és a dir, per persona. On creieu que està Espanya? Clarament entre els vermells. Què vol dir?
que les emissions per càpita són molt elevades, contaminem molt i l'esperança de vida també és molt elevada. Espanya deu ser allò, a la vora dels 80 anys, no? Però clar, no és sostenible. Llavors què volem fer? Que Espanya se'n vingui cap a Costa Rica. On està Costa Rica? Els grocs, els taronges, aquests països d'allà, no? Panamà, Uruguai, Xile, Costa Rica... Què vol dir? Que tenen una bona esperança de vida, semblant a la d'Espanya, però amb un consum energètic que és 5 vegades menys, no? Quins són els altres països que han de transitar? Els països aquí, els països molt pobres, d'Àfrica i tal, clar, tenen unes emissions molt baixes, però que molt baixes. Però clar, amb una esperança de vida de 40 o 50 anys, jo probablement ja estaria mort, no? Aquesta tampoc és la idea. Llavors, el repte de la sostenibilitat, el repte de la transició ecològica és transitar cap amunt del gràfic, és a dir, un bon nivell de vida sostenible. Com ho fem, això? Uau! Difícil, vale? Ara us he dit, diguem, una mica el que jo crec que és el conflicte entre economia i economia, diguem, industrial, no? I sostenibilitat. També us volia ensenyar una altra cosa. Això es materialitza a la realitat i al dia a dia de moltes persones. Nosaltres ens hem dedicat, amb calés de la Comissió Europea, que tot i que la critiquem, també li demanem calés, perquè clar, necessiten recursos per fer recerca, a fer això. Això què és? És un mapeig de conflictes ambientals arreu del món. Això està liderat per un economista català, molt important per mi, per ell vaig venir a Barcelona fa 15 anys, que es diu Joan Martínez Alier, i que s'ha jubilat de l'Autònoma, però que fa poc, l'any passat, ha guanyat el Premi Balzan, que és una mena de Nobel de Ciències Socials, justament per al seu treball de la justícia ambiental. Què és un conflicte ambiental? Pues jo què sé, a Montcada, no? A prop de Barcelona, hi ha una incineradora on es crema no només combustibles fòssils, però des de fa alguns anys també residus, no? Perquè produir cement necessita moltíssima energia, no? Necessites produir molta calor, i els veïns es queixen de que estan malament, de que tenen problemes respiratoris. Nosaltres vam documentar aquest cas, de fet el podria intentar buscar en temps real, si tinguéssim molta sort, a Montcada, no? A veure si tenim una mica de sort. Bingo. N'hi ha dos, però un surt al Pirineu, deu ser un error, deu ser aquest, no? Aquesta. Què fem aquí? Pues documentem el cas, és a dir, hi ha una descripció, hi ha una localització geogràfica, no? I mirem els actors, és a dir, quin és el tema, quin és el projecte conflictiu, és una cimentera, no? Qui són els actors? Pues l'empresa, l'autoritat pública, teòricament fan el monitoreig de la qualitat de l'aire i no ho fan, les associacions de veïns locals que protesten, l'aliança que fan amb organitzacions internacionals, no? ONGs i tal, hi ha un conflicte, és a dir, algú que es queixa perquè diu que hi ha una situació de desigualtat, no? D'injustícia ambiental. L'empresa, és molt bàsic aquest cas i jo ho simplifico, vale? Després us ho podeu mirar, tenim més de 3.000 casos amb més detall, no? Però hi ha una companyia, hi ha una empresa que fa molts calés a costa de la salut de la gent local, perquè no li dona la gana de fer les coses ben fetes, no? I aquí s'està cremant molts residus. Nosaltres vam entrar a aquest cas i ens va arribar una demanda judicial, clarament per part de l'empresa. Sabeu què ens va dir el rector de la UAB, de la Universitat Autònoma de Barcelona? Que ja ens podíem espavilar, que no ens ajudarien, que el servei jurídic de la universitat no ens ajudaria. ¿Vale? Nosaltres no vam tenir cap problema. Tenim evidència, hi ha un estudi d'epidemiòlegs molt ben fet que diu que la incidència de càncer a Montcada és més elevada d'altres àrees semblants a Espanya. Punto. És a dir, que el que diem és cert i el cas està aquí. Però per dir també una mica la relació de forces en el terreny, no? Quan intentes ficar-te en aquest tema, esto es lo que pasa. De fet, hi ha una ONG que documenta ambientalistes que es maten al món cada any. No sabem exactament, n'hi ha documentat 200, 300, 400 cada any, però n'hi ha molts més. Els que maten, imagineu totes les altres formes d'opressió, és a dir, i no només a Rússia, ¿vale? Això és un recurs que us podeu entretenir a l'Atlas de la Justícia Ambiental, que hi ha molts casos. Això és una altra manera de mirar el conflicte entre economia i ecologia, molt més a nivell territori, no? Us podeu entretenir. A Catalunya, quins conflictes hi ha, no? Per exemple, fa uns anys van convidar el Montsià. I després tenia la teoria del Montsià. Al Montsià hi ha molts conflictes. Les oliveres mil·lenàries que s'emporten per vendre pels jardins i les rotondes.
l'extracció d'aigua freàtica per regar, com es diu, agrumi en italià, mandarines i taronges i això. Extracció de pedra i grava per la construcció, un tema que aquí no és molt conflictiu, però a països on s'està construït molt, com la Índia o la Xina, et maten, ¿vale?, per extreure sorra, que sempre dius tu la sorra, sí, etcètera. No? Llavors, aquest és un recurs interessant que us podeu entretenir. Ara ja he parlat massa, com sempre, la meva cultura no m'ajuda, la italiana, i llavors vull parlar una mica d'això, del decreixement i de què podem fer, ¿vale?, després d'aquesta idea. Bec una mica d'aigua, em centro i ja acabem. La Comissió Europea està a favor del decreixement. Qualsevol organització internacional. Jo les classes que dono sobre el Banc Mundial, l'FMI i tots aquests col·legues, diguem-ne, no? Per exemple, la Nacions Unida va declarar el 2015 els objectius de desenvolupament sostenible, que us haureu vist, tan força macos, igualtat de gènere, reduir la pobresa, acabar amb la fam, i tots sonen molt bé, però n'hi ha un que em genera molta contradicció, molt problema, que és el número 8, que és creixement econòmic sostingut. És a dir, la meva pregunta és, com és que aquest objectiu és compatible o no amb els altres? Jo crec que no. A portes tancades, quan et reuneixes, per exemple, amb membres del Parlament Europeu o amb tecnòcrates de la Comissió Europea, ja ho admeten. Diuen, sí, és veritat, teniu raó, però és que nosaltres no sabem com fer-ho, perquè, per exemple, si l'economia no creix, s'ha de redistribuir. I això ja sabeu que amb la relació de forces, no?, per exemple, amb les multinacionals, costa. ¿Vale? Llavors, el que portem fent, no només des de la universitat, però des dels moviments socials, des de fa mínim 20 anys, hi ha molts moviments, un d'aquest que jo he participat més és aquest, del decreixement. És a dir, hem explorat molt aquesta idea de dir, si el creixement no és sostenible des d'un punt de vista ambiental, com podem gestionar l'economia d'una forma diferent. De fet, hi ha molts estudis, també per anar més en l'àmbit social, de la relació entre el creixement i el benestar. És a dir, el creixement econòmic és necessari per la felicitat de les persones? No. És a dir, la meva àvia em deia, que va néixer l'any 18, no?, em deia, quan jo era jove no en teníem prou, però ara tenim massa. És aquesta idea de la meva àvia, no? És a dir, tenir cada vegada més no és necessari per la felicitat. El que és necessari per la felicitat, segons els estudis de la felicitat, és tenir una vida estable, tenir temps per la família, per les amistats, per l'espiritualitat, per fer esport, perquè la teva salut sigui bona. Clar que necessites uns nivells bàsics, no?, de les teves necessitats bàsiques, però no en el nivell que tenim ara. ¿Vale? Llavors, el que vull dir és que hi ha moltes crítiques al creixement que no són necessàriament ambientals, és a dir, que també poden ser socials. No? No sé si heu vist la xerrada de Yorgos Kallis, també va sobre límits socials al creixement. Llavors, en poques paraules, el decreixement no és una idea nova, ve dels anys 70, no?, que ja hi va haver aquell informe tan conegut dels límits al creixement. Allò va quedar una mica enterrat. Per què? Perquè una crítica... Als anys 70 sorgeix una mica el moviment ambientalista. A nivell català, espanyol, però també a nivell internacional, no? La primera conferència a Estocolmo l'any 72 de Nacions Unides. Això ja comença a generar algunes tensions, no? Llavors diuen, ui, això ho hem de parar. Com ho fan? Anys 80, desenvolupament sostenible. Tot és compatible, tranquilos, el problema de la sostenibilitat és dels pobres, no és del ric, tanqueu l'aixeta i ja ho tindrem. Agenda 21 i listo. Llavors, el decreixement és... A partir dels anys 90 i de l'any 2000 hi ha una gent que es planta i diu, ei, el desenvolupament sostenible ha fracassat. I jo ho crec. És a dir, crec que el desenvolupament sostenible no és part de la solució, és part del problema. Perquè el desenvolupament ho entenem avui en dia com a creixement econòmic. Podem redefinir el desenvolupament en termes qualitatius? Sí, ho podríem fer. Però no és així que s'entén en el món. El Banc Mundial entén el desenvolupament com a creixement econòmic. I ja està. Què és el que més finança el Banc Mundial ara mateix, arreu del món? Segueix els objectius de desenvolupament sostenible? No. El que més financien és carreteres. I ja està. És lo de tota la vida. A l'FMI, quan financia i fa crèdits, posa algun criteri social o ambiental en els seus crèdits? Òbviament que no, no? Llavors,
És una versió una mica radical en el creixement. Molesta fins i tot una mica la paraula, però ja és la intenció. És a dir, primer és una crítica al model del creixement econòmic, que necessitem el creixement per solucionar qualsevol problema del món. El creixement no ha solucionat pas la pobresa i les desigualtats a Espanya o al món. És a dir, no paren de créixer. Les crisis econòmiques fan part del model del creixement. És a dir, el que proposem des del creixement no és la recessió. És a dir, el nostre sistema econòmic no és sostenible. Què feien abans del 2008? Un munt de deute per fer més cases, perquè pugessin els preus, per fer un munt de calés, i un moment, bam, ha petat. Nosaltres, el 2018, a la primera conferència que vam organitzar al Parlament Europeu, amb el suport de tots els grups parlamentaris sobre el creixement, jo i més de 200 científics de la Unió Europea vam escriure una carta a les institucions europees i li vam dir: ei, heu de posar al centre de les polítiques europees el benestar de les persones, la igualtat i la sostenibilitat ecològica. Us heu d'oblidar del creixement. No ens vam fer cas. Què hauria passat si ens haguéssim fet cas quan ha arribat la pandèmia? Doncs que hauríem sigut més preparats a gestionar una economia sense creixement. Aquest era el tema. És a dir, aquest és el tema. I què veiem amb la pandèmia? Bueno, que en un moment en què havíem de decidir entre l'economia o la salut, doncs vam parar l'economia. Ostres, menys mal, tu. Però això s'hauria de fer d'una forma més persistent, no? Però clar, s'ha d'organitzar l'economia de forma diferent, si no peta tot com ha petat amb la pandèmia, no? Llavors, quines són algunes de les propostes que nosaltres posem sobre la taula? Bueno, en el cas d'Espanya, això ja ho vam dir a l'any 2010, crec, i encara és vàlid, és fer una auditoria del deute. És a dir, no us oblideu que Espanya ha passat del 100% del PIB de deute i aquest problema, la crisi del deute, de l'esprèd i tot això, tornarà, ara amb la guerra d'Ucraïna, i no és sostenible. És a dir, no podem, el món no ha estat mai tan endeutat com avui en dia. I això no és sostenible. Aquest deute no es pot pagar. I ho hem d'assumir. Prou de fer més deute per fer créixer l'economia més. ¿Vale? També com que s'acaben els combustibles fòssils i cada vegada són més cars, també és més difícil que creixi l'economia. És a dir, no és només que a mi no m'agradi el creixement, és que el mateix model de creixement està en crisi. Xina ja no, fa anys que no creix el 10%. Espanya fa, Europa fa anys que no creixen. Tot i que hem fet molt de deute. No? Llavors, una auditoria del deute, hem de posar uns límits ambientals, és a dir, prou de consumir tants de recursos i d'emetre tants d'emissions. Si poses límits ambientals, la teva economia s'ha de reestructurar una mica. Llavors, hi ha el tema de la feina. Què fem amb la feina? Es pot fer una reducció de jornada laboral per repartir la feina, de forma que tothom treballi menys, però tothom pugui treballar. I després s'ha de veure què passa amb els salaris. Jo estic a favor d'una renta bàsica ciutadana. Es pot financiar, no hi ha cap problema. Calés n'hi ha un munt i amb la pandèmia s'ha demostrat. És a dir, no hi havia calés, hem fet l'austeritat, arriba la pandèmia, fondos de recuperació, diner a punta pala. És a dir, els calés no són un problema. Però clar, depèn si els vols, amb què els vols gastar. No? Llavors, hi ha un estudi, per exemple, empíric, no?, per parlar una mica de números, de com es podria financiar una renta bàsica a Espanya. Es podria modificar una mica l'IRPF, ja aniria bé. Jo estaria a favor també d'augmentar l'impost de, com es diu, d'herència, en català, de quan es mor algú i et deixa el successió, exacte. Llavors, si modifiquéssim l'IRPF una mica i el féssim més redistributiu i taxéssim més el 10% més ric d'Espanya, que en aquesta sala estic seguríssim no n'hi ha cap, d'aquestes persones podrien pagar una renta bàsica de 500 euros a tothom, des dels 18 anys fins que et moris, per exemple, no? Per donar un nivell de vida digna, alguns argumenten, altres argumenten perquè no necessàriament s'ha de tenir aquesta idea que tu per sobreviure has de fer una feina assalariada, és a dir, la idea de que tu, que jo venc el meu temps en el mercat de treball i em paguen un sou, és una idea recent a la història de la humanitat, no té per què ser així. Podríem redistribuir els recursos naturals, no? Jo conec molta gent que vol fer de pagès i no troba accés a la terra, no? Per exemple. També hi ha qui posa un argument des de les feministes, no? D'allò que li diuen la renta del cuidado, no? És a dir, hi ha molta feina de cura que es fa a la nostra societat, no? D'anar a comprar, cuinar, netejar, prendre cura de la gent gran que ho necessita o de la gent que té dependència, dels fills, etcètera, etcètera, que no està remunerada i no està reconeguda i que recau sobretot sobre les dones. No? Això es podria reconèixer, per exemple, amb una renta bàsica.
que podríem dir que no es paga a tothom, però només a les persones que es prenen cura. No sé, són debats i idees. Què més podríem fer? La política pública no només orientada al PIB, és a dir, com a indicador principal. Si el que volem són moltes coses a la vegada, volem igualtat de gènere, igualtat econòmica, volem sostenibilitat, etcètera, etcètera, podríem fer servir un ventall d'indicadors. Això es pot fer. Si un ministre o un primer ministre no pot entendre molts indicadors a la vegada, ho canviem i en posem alguna que estigui més llesta, diguem-ne, més desperta. No és un problema tècnic, és un problema polític. I així, aquestes idees estan sobre la taula, n'hi ha algunes que s'han debatut durant molts anys, però la idea també del decreixement és posar-les una mica juntes i veure com funciona. Això ho hem fet també a nivell de models, els economistes encanta fer models, els polítics encanta veure els models i nosaltres també fem models que són una mica com unes joguines. Els models que fem se diuen de macroeconomia ecològica. Jo estic fent amb un estudiant un model d'Espanya, hi ha més gent també que hi està treballant, per justament estudiar a nivell empíric com funciona l'economia espanyola, les inversions, la inflació, els salaris, els preus, la tassa d'interès i totes aquestes coses, però també ficar-hi a dintre l'energia i els materials, que és allò que veiem abans del metabolisme, per intentar entendre una mica més com podríem fer aquesta transició. Els primers resultats, per exemple, d'uns col·legues que han publicat un article també a Nature, ens diuen que comparant diferents models d'economia, el creixement verde i el decreixement, per exemple, per mantenir-ho fàcil, ens diuen que amb el decreixement podem assolir els objectius de la transició ecològica i energètica, reduir les emissions, etcètera, etcètera, i l'economia no necessàriament hauria de ser caòtica, és a dir, podem mantenir uns nivells d'ocupació bons, uns salaris decents i podem pagar pel gas públic de les coses importants, salut, educació, etcètera, etcètera. Però el punt clau és la redistribució, perquè una de les coses que et passaria si no redistribuessis és que t'augmentaria molt el dèficit, és a dir, l'Estat estaria gastant molt, gràcies, ha de pagar una renta bàsica, i si l'economia no creix, té menys ingressos, i si ha de pagar més coses, hi ha un problema, llavors s'han de taxar els rics, ho sento. Els rics com a persona és com a empreses, sobretot és com a empreses. Però Amancio Ortega amb 60.000 milions d'euros hauria pogut rescatar ell mateix els bancs a Espanya. Rescat, per cert, que no ho havíem de pagar, però que ho hem pagat fins a l'últim cèntim, òbviament, com ja sabíem. De l'altra banda, amb el creixement verd, el que proposa la Comissió Europea, el que passa en els models que fem nosaltres, és que no compleixes o no compleixes amb els objectius ambientals, que és el més comú, o tens molt problema a nivells d'ocupació i de feina, que és un tema que també ens interessa. És a dir, hi pot haver-hi una contradicció, moltes vegades es diu que hi ha una contradicció entre equitat social, ocupació, serveis públics, etcètera, etcètera, i sostenibilitat ecològica. El tema, com ja deia abans, és com fem que això vagi de la mà. Nosaltres creiem que és possible, però que es necessita un canvi radical, que no només hauria de venir de les institucions, també des dels moviments socials, que ja estan fent moltes d'aquestes pràctiques alternatives. Aquest és el primer llibre que hem fet el 2014, és un llibre que ha anat molt bé, està traduït a més de 10 idiomes, i que és un vocabulari, és a dir, que intentem explicar els termes importants, que ha fet servir també en aquesta xerrada, cènit del petroli, macroeconomia ecològica, capitalisme, metabolisme social. Aquests termes estan explicats aquí pels màxims experts mundials. Hi ha una versió en català, també. I després hi ha un llibre més recent, que hem publicat fa molt poquet, que és aquest, que es diu A favor del decrecimiento, que anava donant voltes i que també fa part de l'extracció que es farà, que és un llibre més petit, on expliquem una mica com nosaltres pensem que es podria fer aquesta transició. Perquè el problema sempre és que tu dius, estem aquí, estem a la merda i volem arribar allà, però el tema és com transitem d'aquí a allà. Aquest tema no està mai molt clar. Llavors, fem una mica una discussió de com nosaltres veiem possible un canvi estructural, fent una aliança entre moviment social i institucions públiques, des dels municipis fins a l'Estat. Fem servir molt l'exemple de Barcelona, tres de les autores som d'aquí, una és de la Florida, dels Estats Units, de la Florida, no de l'Hospitalet, d'on ve, per cert, aquest cantant que s'ha fet molt famós, que és el Morat, que jo no coneixia fins al Jordi Évole.
I A favor del creixement és un llibre curtet i que està anant molt bé també i que s'està traduït, bueno, ja s'ha traduït al japonès i al coreà i que està anant força bé i que estem molt, molt contents. Si voleu com un resum de la xerrada, doncs aquest és un llibre fàcil i entenedor. Ara ja per tancar, que m'agrollo com una persiana, de dir que jo penso el decreixement surt com a idea en els països desenvolupats, no? Europa en particular. Jo he parlat d'aquí, però jo venia d'Itàlia i allà també ja estava amb el tema del decreixement i se'n parla a França. De fet, poder qui llegeix, m'agrada La Vanguardia, hay que leer El enemigo, digamos, no? Soc un lector, però subscrit i tot, I ho disfruto, I conec molt l'Antonio Cerrillo, per exemple, que és un molt bon periodista ambiental, no? Però fa poc, qui era el Cercle d'Economia, no sé si heu notat, van lançar un atac brutal, no?, dient que ja n'hi havia prou de que els polítics sostinguessin o, diguem, estiguessin a favor de la teoria del decreixement. El que es referien ells, bueno, era difícil d'entendre, però jo crec que era una barreja entre Esquerra Republicana i la CUP i Convergències i els partits independentistes i també l'Ajuntament de Barcelona, no? Jo crec que l'atac no anava tant a nosaltres a la universitat, que li dona una mica igual tothom el que fem, però que anava als atacs polítics. Jo no crec que aquests partits ojalà estiguessin a favor del decreixement, poder la CUP si és una mica més oberta, hi ha alguns sectors de la CUP que sí que simpatitza, no? Però que estem lluny de que les institucions es prenguin en sèrio el decreixement. Tot i així, no vol dir que a dintre dels partits i de les institucions no hi hagi persona que estiguin a favor d'això. A dintre de la Comissió Europea estic segur que hi ha una dissidència interna, com a mínim jo diria de, no sé, un 5 o el 10%, per exemple, dels funcionaris, que està clarament a favor d'aquestes idees. I ho sé perquè ens conviden, perquè parlem, perquè tenim un diàleg, perquè fem coses juntes, perquè ens demanen coses, no? Però no ho poden dir públicament. És a dir, jo faig formacions a personal de la Comissió Europea, però a portes tancades, perquè públicament no es pot qüestionar. És increïble, no? Però així és la democràcia. ¿Vale? Llavors, tot i que el decreixement és una idea europea, diguem, o de països desenvolupats, hem treballat molt en aquests 20 anys, ens van molt bé les coses dintre del que hem pogut fer, fem conferències internacionals cada 2 anys amb acadèmics i activistes i gent de la societat civil. A Alemanya, per exemple, l'any 2014 hi havia 3.000 persones, és a dir, que hi ha un debat, no només a Catalunya i a Espanya sobre el decreixement, però hi ha un debat europeu clar, i moltes vegades hi ha algun representant polític que ho menciona, normalment és per prendre les distàncies. Vox fa 4 dies, com es diu el portaveu de Vox al Parlament, ho esborro del meu cap, Abascal va acusar Sánchez de sostenir el decreixement, i nosaltres sempre som una mica l'insult, però ja ens va bé perquè nosaltres volem canviar l'imaginari social, és a dir, volem canviar com entenem el món, perquè creiem que això és molt important per canviar el món. És a dir, volem un canvi social i cultural i de valors. És utòpic? Sí, però és que jo crec que és menys utòpic del que diu la Comissió. És a dir, que crec que és més realista la meva proposta que no pas la de la Comissió. És a dir, per ser més a prop de la situació actual, no la veig més transformadora. Jo crec que la seva no funcionarà. O com a mínim, tant no ha funcionat la seva com no ha funcionat la meva fins ara. I crec que el debat queda obert. Ja per tancar, això no és només, tot això ho deia per dir, que no és només un debat europeu, perquè ara em pot dir, no, és que els països pobres, clar, home, no li pots dir de creixement. Jo no he parlat dels països empobrecidos, seria millor dir que pobres, on podem parlar, el seu context és completament diferent, per tant, el discurs és completament diferent. Jo crec que a l'enfocar-se al creixement no ha beneficiat, per exemple, els sectors més pobres d'aquests països, però generalitzar sempre és difícil. Per exemple, a l'Índia sempre es diu hi ha creixement, però aquest creixement hauria de ser verd i inclusiu. Què vol dir? Que estan admetent que el creixement econòmic que té l'Índia no és ni verd, és a dir, no és ni sostenible ni inclusiu des d'un punt de vista social. Ara, quin model hauríem de proposar per aquests països? Doncs haurem de preguntar i no tornar a ser colonialista pensant nosaltres aquí des de Barcelona que és el que hem de fer com hem fet amb la idea del desenvolupament i desenvolupament sostenible. I aquí ja vinc, si de veritat, per tancar, no sembla una mentira, en aquest llibre que hem fet, el Pluriverso, és
si jo dic que soc molt crític del desenvolupament sostenible i a més la idea de tenir un únic projecte per tots els països del món, jo crec que és una bogeria per aquesta diversitat que hi ha al món, estic a favor no d'un universo, és a dir, d'una única manera d'entendre el món i les aspiracions humanes, però d'un pluriverso, d'una diversitat d'alternatives. I en aquest llibre fem un recull de 100 alternatives al desenvolupament sostenible. És a dir, no formes diferents de fer desenvolupament sostenible, però coses alternatives al desenvolupament sostenible, que és un llibre molt xulo, que hem fet amb contribucions des de tots els planetes, i jo crec que el decreixement és una d'aquesta alternativa entre moltes altres. De fet, a Europa també, amb això ja tanco, per posar un exemple, com que parlava de transició ecològica i d'això va aquest curs, hi ha un moviment, una xarxa de moviments socials que diu que el que necessitem és una transició ecològica justa, no? És a dir, tenir sempre aquests aspectes socials i ambientals junts i sempre intentar anar més enllà del que es fa i es diu des de les autoritats. Perquè també és nostra la responsabilitat i no només de la Teresa Rivera, que jo sincerament crec que fa el que pot, però que sola no ho pot fer. Gràcies i perdoneu si he sigut massa llarg i una mica pesadet. Gràcies. Molt bé, doncs entrem al torn de preguntes. Crec que aquí els que estigueu presencials doncs, passaran al micro, qui vulgui aixecar la mà. I si no, ja n'hi ha algunes. Hi ha molt debat al xat, que potser molt bé, podem recuperar. Si no, començo per aquí. Hi ha alguns comentaris al xat que comenten que els hi falta una mica de xifres i d'objectius tangibles en aquest camí. És a dir, com, per exemple, quina és la... O sigui, doncs això, a partir d'aquestes xifres, si es poden estructurar, quines mesures podríem fer per caminar cap allà i també quin és l'enfocament financer que es fa des del decreixement. Des de casa poden veure si poso coses, això que poso a internet ho poden veure? O sí, jo crec que sí. O només poden veure la presentació PowerPoint? No, també poden veure això, no? Veuen tal qual ho veiem sí. En pantalla aquí. Arribo, En termes de xifra, bueno, dependria que clar, què volen saber per xifres. No he posat moltes xifres, primer perquè es fa molt feixuc, diem en català, es fa molt pesat, i a vegades no és gaire entenedor. I l'altre perquè hi ha un problema amb les xifres i també amb els gràfics, tot això que ja ho he dit abans, és que tot és molt manipulable, no? Llavors, costa una mica quan vas ràpid, no? I vols tocar moltes coses. Qui vulgui tenir més xifres, aquest és l'article que es mencionava abans de la macroeconomia ecològica. És a dir, els models que fem són models empírics. Moltes vegades els economistes fan models teòrics, és a dir, que són teoria però que no tenen cap dada empírica. No, nosaltres el que fem és empírics, és a dir, per exemple, nosaltres estem mirant a les dades de l'economia espanyola i de fluxos de materials i d'energia a Espanya en els últims 50 anys per veure com evoluciona. Si per xifres entenen quan hauria de ser en una societat imaginària del decreixement la renta per càpita, no? Per exemple, home, això és difícil de dir, no? Els estudis que es fan de la disciplina que es diu economia de la felicitat o felicitat i economia, els estudis empírics més o menys el que es veu és que també ho podem posar aquí, a veure si ho trobem en castellà, curva de Sterling. Això és la més clara. Vale. Aquesta, per exemple, el que veieu és si fem una... A veure... Aquí. Això, per exemple, són dades de... Ho veieu, més o menys?
així. D'Estats Units, dels últims, dels anys 50 a l'any 2000, la línia que creix, com o no, és el PIB, en aquest cas és renta mitjana, però bueno, és una mica igual, i la línia que no puja, que sempre és un indicador de benestar. En particular, en aquest cas, és la quantitat de persones que es declara com molt contentes a la societat. Què vol dir això? En els últims 70 anys, l'economia als Estats Units ha pujat una barbaritat, però el benestar de les persones no ha pujat gens. No? Llavors, aquí es diu, per exemple, que al voltant de 7, 8.000, 10.000 dòlars a l'any, a partir d'aquest nivell ja no puja més el benestar. És a dir, ja no, més calés no contribueixen a més felicitats. Llavors, d'aquí podríem anar traient números, però a mi m'agrada més parlar de tendència que no pas de números, és a dir, com a objectiu. Un objectiu molt clar ho pots dir en termes ambientals, no? Hem de tenir una economia neutra per l'any 2030. Aquest sí que és un objectiu força clar, no? 2050, etc. I llavors, amb els models intentem adaptar la resta de variables, no?, de l'economia amb això. Però, bueno, con cuidado con los números. Després, el tema finances, clar, depèn de és un tema complex, dependria també que vol saber en específic la persona. Sí, la pregunta deia, quin és l'enfocament financer que es fa des del decreixement? S'haurien d'eliminar els bancs comercials i els bancs centrals? El problema és només el deute? A veure, un tema principal és el deute. Per què el deute és un problema? Perquè, clar, el deute vol dir que necessites creixement econòmic. Perquè què vol dir el deute? El deute vol dir, no, jo compro una casa i faig una hipoteca. Què vol dir? Que no tinc prou calés per comprar aquella casa. Què vol dir? Que em faig un deute i hi haurà un creixement econòmic a la meva vida. És a dir, guanyaré més calés i a poc a poc ho anaré retornant. Però si jo no tingués més renta al llarg de la meva vida, no podria pagar aquest deute. És a dir, que per pagar el deute necessites creixement econòmic. Llavors, si tu vols parar el creixement econòmic, no hi ha cap manera de pagar el deute. Bueno, algú podria dir la inflació, però clar, si hi ha inflació també el deute es va fent més petit. Però aquest és un problema central. I més que el deute és el problema de la taxa d'interès, perquè clar, els ecosistemes no creixen, sempre són estables. Per tant, hi ha molts que diuen que hauríem d'anar cap a una finança tipus la islàmica, no? Que és sense taxa d'interès. Eliminar els bancs privats, jo personalment crec que no, i crec que els bancs centrals juguen un paper molt important, però és que les seves polítiques haurien de tenir altres objectius que no sigués només, per exemple, com ara els que tenen ara, no? Que és la inflació i tot això. Això hi ha molt de treball sobre això en termes de finança i medi ambient. De fet, per exemple, el Banc Mundial i l'FMI estan fent uns models per estudiar quin serà l'impacte dels efectes del canvi climàtic sobre la finança. És a dir, fins i tot el Banc Mundial i l'FMI ja s'han despertat i els bancs centrals també ho fan. Però el que no fan tant és com evitar el canvi climàtic. És a dir, sempre miren a què farem quan hi ha el problema, però el tema és com evitem el problema. Ja està, perdó. Mm-hmm. Ja. No sé si hi ha preguntes en lo presencial. Aquí, val. Sí, allà també és veritat. Hola, bona nit. A veure, si tu vols aconseguir objectius i per saber-te situar on estàs i si has progressat gaire o no respecte a un objectiu que et marques, et convé tenir alguna dada, alguns indicadors. I en l'economia se segueix fent servir el PIB, i el PIB, jo sàpiga, només té components estrictament econòmics. Voldria saber si heu estat treballant i si s'han acceptat alguns indicadors que continguessin elements de progrés però que no són estrictament els econòmics. Aquest és l'article que mencionava abans, que està publicat a Nature. Espera. Aquest he fet un error ara. No és això que volia jo. Que fa aquell estudi que deia abans del desenvolupament humà i de la sostenibilitat dels països, no? Aquell article que deia, no hi ha cap país que vagi bé amb desenvolupament humà i que sigui sostenible.
I ells fan servir una bateria d'indicadors que no només són ambientals, però que també són socials i tal. No és tant el problema de tenir indicadors, és a dir, els indicadors ja hi són. Per exemple, la mateixa Nacions Unides, amb els objectius de desenvolupament sostenible, com que fan un seguiment de la performance, és a dir, de veure si estem assolint els objectius o no, tenen targets i tenen indicadors per cada objectiu i jo crec que són seriosos en general. El problema és que després, a l'hora de la veritat, per fer política pública, només mirem el PIB. Aquest és el problema. És a dir, el problema no és que no hi són els indicadors. El problema és que només en mirem un. Per què? Perquè feia la broma abans del ministre que no entén. Perquè el tema és, tu has d'acceptar que el món és complex i que no pots reduir la complexitat amb un únic indicador, amb una única unitat de mesura, que són els calés. És a dir, has d'acceptar que el món és complex i necessites un ventall d'indicador. Aquest és el punt principal en el tema dels indicadors. I això no hi ha manera, perquè és fàcil, el PIB puja, baixa i ja està. Però bueno, tots podem entendre més indicador. Per exemple, la Comissió Europea té un indicador que es diu el Gender Equality Index, que és l'índex de la igualtat de gènere, que és un indicador multidimensional. És a dir, que mira accés al mercat de treball, accés a l'educació, violència de gènere, etc. És a dir, que en el mateix índex, no, per la igualtat de gènere, pots incloure diferents dimensions. Hi ha feines molt ben fetes, en aquest com en molts altres. No? Aquest no és un problema. El tema és que s'ignoren. Crec que aquí també hi havia una pregunta. No sé si... Hola, bona tarda. Jo tinc una pregunta sobre un tema que has dit al final de la xerrada, que és com es fa la transició políticament, vull dir, cap a decreixement. Perquè, clar, es diu, estem atrapats en la lògica del creixement, no té sentit, clar, no té sentit en general, però en els casos particulars sí té sentit. És a dir, si ara mateix hi ha una recessió, que fa pinta pot haver alguna, això implica immediatament atur, més batiment social, menys recursos econòmics pels estats per fer política social. És a dir, no és només que hi hagi com una espècie de religió del creixement, que també, sinó que està tot tan ben trabat que això té conseqüències immediates. Llavors, clar, per un partit polític, això que has dit, jo crec que realment tant a la CUP com als comuns hi ha moltíssima gent a favor del decreixement, per no dir la gran majoria, però tu quan estàs en una institució pública hi ha una lògica de curt termini, no sé com dir-ho, que et menja, diguem-ne, no? És a dir, tu pots tenir tota la idea que vulguis de com ha de ser la societat del futur, però tu, al curt termini, has de respondre a coses com l'atur, etc. Llavors, com es fa? Vull dir que dius que el llibre aquest, que me'l compraré, en parla, i crec que això és la clau en realitat, no? Que és com es fa això, però jo no crec que sigui casualitat que la gent que està en institucions polítiques estigui, fins i tot la gent molt d'esquerra, si molt ecologista, estigui més còmode amb el discurs de transició ecològica que amb el del decreixement. Però la transició ecològica, tu pots parlar de noves indústries, de creació d'empleo, etc. És més continuista i això, bueno, des d'un punt de vista de la institució i un punt de vista electoral també, és més fàcil. Llavors, clar, més enllà de dir la gent hauria de ser més valent, com fas això? També perquè no totes les institucions tenen tot el poder. És a dir, i la Teresa Rivera tampoc té tot el poder. Vull dir, no sé què té aquesta dona al cap, però en realitat és una mica indiferent el que tingui al cap, perquè ella té la capacitat d'acció que té, que per nosaltres és molta, però segurament per ella no sigui tanta, i tot i que ella estigués tot super a favor del creixement, té uns límits, uns objectius a curt termini, que com a govern en un país liberal capitalista ha de complir, que són contradictoris amb un decreixement immediat. Llavors, com es fa això en termes estratègics, no? Això és exactament el que tractem en el llibre. També us posava aquí, si algú no vol llegir un llibre, jo mateix vaig escriure aquest article, es diu Cuando el decrecimiento entra en el Parlamento, que dono també exemple d'on això ja ha passat, i hi ha un altre article petit que vam escriure fa anys ja, 2014, que és Si podemos decrecer, que és una proposta de programa polític per un país com Espanya, amb 10 mesures que es podrien fer demà. És a dir, que és veritat que els polítics pensen a curt plaç i aquí estem parlant de coses a llarg plaç. És a dir, hi ha molts temes, no? Per exemple, temporals i tal. Hi ha un tema, jo crec que és un gran obstacle, que és, i que això s'ha de fer molta feina a fora del Parlament, també, d'educació i de pedagogia. És a dir,
en un debat electoral on et diuen, explica'm un minut quina és la... No? Ets candidata a presidente, no? I et diuen, explica'm un minut la teva proposta de política econòmica. I tu comences, jo propongo el decrecimiento, perquè vamos a poner límites ambientales i vamos a reduir la jornada laboral i vamos a repartir el trabajo i la renta bàsica. Ah, és que no et votarà ningú, és que la gent et diu, tu estàs zumbat. Llavors, connectar, nosaltres el que diem al llibre, resumidament, és que s'ha de connectar amb els sentits comuns de les persones, fent servir una mica Gramsci. Llavors, és a dir, s'ha de connectar amb coses que les persones puguin entendre, no?, i intentar introduir alguna política a poc, però no hi ha un problema tècnic de que no estem llestos per implementar aquestes polítiques. La qüestió tècnica no es posa sobre la taula, és una qüestió política de transmetre un missatge que no és fàcil de transmetre perquè és completament diferent del que hi ha. Quan el Cercle d'Economia fa un atac al decreixement, era increïble l'operació que van fer, és que era perseguir. De sobte estaven a tots els mitjans, a La Vanguardia hi havia 3 articles cada dia amb aquest argument. Ah, sí. I nosaltres vam proposar una resposta. Creieu que algun mitjà català l'ha publicat? Només et dic això. Proposa la crítica el proper dia. Sí. Hola, bona tarda. Em refereixo al d'aquells que ens criticaven. No, diguem. Perdona. Perdó. No, no. Hola, bona tarda. Jo voldria preguntar com es pot compaginar la necessitat del decreixement amb la informació de l'últim informe de l'IPCC. Uh-huh. De l'últim informe de l'IPCC, que és aquesta organització, sí, és una, com una agència, podríem dir-ho, encara que no és una agència de Nacions Unides, que reuneix els científics, no?, al món que saben de canvi climàtic i que fan una revisió de la bibliografia, és a dir, del coneixement que hi ha, intenten fer-ne un resum i ho donen a les autoritats, no?, perquè prenguin decisions. Un resum és una forma de dir, perquè a l'últim crec que són unes 3.500 pàgines, però es fa un resum pels polítics que és d'unes 150. Després fan un resum de resum que deu ser 3 pàgines, que deu ser el que poder algú es llegeix de veritat. La veritat és que hi ha 3 grups de l'IPCC. Un és el que fa més el tema tècnic de l'ecologia, de l'atmosfera, de com funciona el clima i tot això, que va treure l'informe a l'estiu, ara no recordo, poder a l'agost. El que ha sortit ara és el d'adaptació, és a dir, ara no plou i no tenim aigua. Com ens adaptem en aquesta nova situació? Això és l'adaptació. I el que sortirà ara al març és el de la mitigació, que és a dir, com evitem, no?, com parem el canvi climàtic. Jo participo del grup 3, que és mitigació, que és el que conec una mica més, tot i que cadascú d'aquests informes són enormes, és a dir, hi ha una quantitat de coneixement brutal, és difícil de resumir, la veritat. Una cosa que sí et puc dir, que he mirat a l'informe 2 del grup d'adaptació, és que, tal com ho passarà també en el grup 3, es parla molt de decreixement, o bueno, es parla molt, es parla. És a dir, està sobre la taula i es diu, es fa l'argument de dir hi ha uns que sostenen el creixement verd i uns altres el decreixement i tal. I el que passarà amb l'informe 3, és una anticipació, no sé si es pot fer, però és que faran un argument, això sí que estarà al resum, al final el que és important és el que està al resum, perquè és el que la gent i els periodistes es miren, és que reconeixeran aquesta idea de que el creixement econòmic no és compatible amb la sostenibilitat. És a dir, que no hi pot haver-hi una dematerialització de l'economia. Tot i que no agafen una posició favorable al decreixement com a IPCC, però és bastant més enllà del que s'havia dit fins ara. És a dir, l'IPCC, ojalà es fessi cas amb el que li diuen, però estem molt lluny d'això. Això és el que demana, per exemple, la Greta Thunberg i els Fridays for Future, no?, que quan diuen es faci més cas a la ciència, això ho volen dir, aquests informes refereixen. Aquí, no sé si... Gràcies, perdona, espereu un momentet, que si no, no et sentirà. Respecte a això de fer cas a la ciència, fa 2 dies vaig llegir que començava a haver una vaga de, justament de científics dient, o sigui, de que els polítics no ens estan fent cas, pues passarem de fer més informes perquè això. Això és veritat, no va, hi ha moviment.
Això és veritat, no puc dir res, però està al caure. I és gran. És a dir, nosaltres vam escriure, ho puc posar aquí també, la carta oberta aquesta que vam escriure al Parlament Europeu, no? Com es deia? No ho recordo jo mateix. Mira, podria dir en català i tal. És a dir, que hi ha hagut moltes d'aquestes iniciatives com recollida de firmes i tal, però que, bueno, que tampoc no eren tan gran, i hi ha una iniciativa molt gran que està a punt de sortir. Hi ha una sensació de malestar a dintre de la ciència. La ciència és difícil que agafi posicions homogènies perquè, clar, és a dir, el científic pensem de forma diferent, no? Però hi ha coses en les que estem d'acord, i això és el que intenta esbrinar l'IPCC, no? És a dir, què és el que sabem i què és el que més o menys podem dir que estem d'acord, és a dir, que estem segurs. Mai diuen segur, però et diuen la probabilitat. I llavors hi ha molt de malestar de que no hi ha una reacció. Però això no és només amb el canvi climàtic. És a dir, això és la nostra experiència a la universitat meva i de qui és més gran i els meus mentors, per exemple, amb els projectes europeus, justament t'ho has mencionat abans, l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental de la Universitat Autònoma de Barcelona. És un dels millors instituts interdisciplinaris de medi ambient al món. Té una certificació de centre d'excel·lència del Ministeri de Ciència Espanyol. Rep poder 5-10 milions de finançació pública europea espanyola a l'any. Ens fan algun cas amb les polítiques públiques? Zero. Si jo he estat a projecte, a l'últim projecte europeu, 2 milions d'euros, 5 anys, un equip de 15 persones, hem treballat i tal, efecto, zero. És trist, però és així. I amb això hi ha molt de malestar. I jo us dic les coses com les penso, vull dir, després algú té una altra opinió, és tal crudo com suena, però... Hola, buenas, gracias por la presentación. Nada, yo quería preguntarte si es que tú conoces a partir de las investigaciones que has realizado, ¿no? de diferentes casos a nivel global, si es que existe en el sur, ¿no? En el sur global, pues casos que evidencien la factibilidad, ¿no? de estos modelos alternativos de desarrollo, ¿no? Yo, en la década del 2010, ¿no? cuando estaba Correa, Evo Morales, pues los Kirchner, pues incluso se llegaba a infantilizar, pues, a los movimientos ecologistas como comentados, que eran realmente que padecían de un ecologismo infantil, ¿no? Y señalaban también, pues, que en nuestros países no debíamos fungir como guardaparques del norte, ¿no? Como que haciendo, pues, una divisoria de aguas entre lo que realmente necesitaban nuestros países, crecimiento, desarrollo y redistribución, y lo que realmente, pues, pues un sector reducidísimo o residual estaba exigiendo, ¿no? En términos de repensar estos modelos, ¿no? Sí, digamos, esa es exactamente la temática del libro Pluriverso, es decir, eso es lo que hacemos, es una recompilación, un inventario de alternativas al desarrollo, nosotros lo decimos de todo el mundo, en el caso de Latinoamérica, por ejemplo, el Buen Vivir, también hay muchos de movimientos feministas, es decir, las experiencias que salen en el libro no son filosofías o ideas de alguien, son experiencias reales que existen con una movilización social importante detrás, porque nos parecía que era importante eso, ¿no? Para que tuviera una dimensión también práctica, ¿no? Lo que estamos hablando, y no solo teórica. En el caso de Latinoamérica es un caso complejo, sabemos que tiene una economía prevalentemente basada en el extractivismo, es decir, la extracción de recursos y su venta para la exportación sin procesamiento, es decir, con un valor añadido muy bajo, ¿no? Y esto ha sido así de forma histórica, ¿no? Y hace que las economías latinoamericanas dependan fuertemente, por ejemplo, de la evolución de los precios de los materiales. Es decir, Venezuela, cuando el petróleo era caro, iba bien, cuando el petróleo era barato, no tanto, ¿no? Y lo mismo Chile con el cobre, etcétera, etcétera, o la soya, etcétera.
Entonces, sus economías han sido siempre muy vulnerables. En la era, digamos así, de los gobiernos del socialismo del siglo XXI, lo que mejoraron esos países es la redistribución, digamos, de las ganancias de ese modelo productivo. Lo que no quedaba resuelto era la sostenibilidad ecológica de ese modelo de extracción que no funciona. Ahora mismo el nuevo presidente de Chile, ¿no?, tiene esta propuesta de hacer la minería sostenible, ¿no? Es decir, Chile quiere, según su presidente, quiere contribuir a la transición ecológica a través de la extracción y la exportación de materiales importantes para la transición ecológica que se necesitan, y creo que no diré nada más porque es la última clase de este curso, y que hay un libro muy interesante que también está aquí fuera, pero que quiere jugar ese papel clave. Yo creo que el papel clave no es la minería sostenible, el papel clave es reestructurar la economía de una forma diferente. El concepto de buen vivir que mencionaba antes viene de los pueblos indígenas andinos, ¿no?, que es un poco su forma, su cosmovisión, ¿no?, su forma de entender el mundo, que no tiene nada que ver con el crecimiento, pero que tiene que ver con tener una buena vida, ¿no?, en el respeto también con los otros, y que después ha salido como una propuesta no solo para ellos, pero para la sociedad, por ejemplo, de Bolivia y de Ecuador, y que entró en las constituciones, tanto de Bolivia como de Ecuador. Después lo que pasó es que Correa, por ejemplo, en Ecuador, construía carreteras bajo el signo del buen vivir, y esto no tenía nada que ver, eso se llama cooptación, ¿no? Pero que hay estas experiencias. Si tú me dices cuánta relevancia política tienen estas experiencias en estos países, limitadas. El Alberto Acosta, que es coautor conmigo en este libro, que es un economista ecuadoreño, que fue ministro de Energía en la primera fase de Correa y después fue candidato a la presidencia, que era también presidente de la Asamblea Constituyente, creo que en las elecciones sacó el 3%. Es decir, y tiene más o menos posiciones parecidas a las mías, es decir, que estamos lejos de ahí. Pero que hay la posibilidad, por ejemplo, antes mencionaba lo de los conflictos ambientales, ¿no? Si miráis al Atlas, hay muchos conflictos, por ejemplo, en Latinoamérica, por el extractivismo, ¿no? Y yo creo que los movimientos que luchan para la justicia ambiental son un aliado nuestro en las propuestas, por ejemplo, del buen vivir o de las alternativas al desarrollo. Es decir, que desde una visión política, lo que tenemos que pensar. Yo no estoy de acuerdo a quien dice, haremos el partido animalista, el partido ambientalista, el partido feminista. Hombre, ya está de crear divisiones, ¿no? Nos tenemos que juntar y hay una cuestión de. Es decir, mi argumento es que la propuesta hegemónica, es decir, la propuesta dominante, tiene una falacia. Es decir, la propuesta de transición ecológica del gobierno español no funcionará. Y habrá gente que sufrirá por esto. Entonces, la gente que tendrá las consecuencias de estos fracasos, ¿a favor de qué se manifestará? No lo sé, pero espero de propuestas transformadoras. Así que lo único yo creo que podemos apostar es por una alianza entre movimientos de emancipación, ¿no? Yo creo en el contexto español, no conozco bien Latinoamérica, la verdad, más allá de lo poco que he dicho, pero en el contexto español lo que creo es que, por ejemplo, el movimiento transformador más potente en este momento, sin ninguna duda, a nivel personal de lo que creo yo, es el movimiento feminista. Es decir, con un discurso muy radical, muy presente en el territorio. Yo vivo en el Montseny, en unos pueblos de 5 o 10 mil habitantes, hay colectivos feministas, es increíble lo que están haciendo. La vaga de curas, ¿no?, que habían ido organizando son impresionantes y tienen un discurso de verdad muy transformador. Y yo creo que como ecologista me gustaría converger en su movimiento, que creo que es mucho más maduro que el nuestro. Y lo que espero y apuesto es un poco esto. Es como el 15M en España, ¿no? Recuerdo, ¿no?, que decían, juventud sin futuro, no tenemos trabajo, no tendremos jubilación, no tenemos casa, hemos perdido el miedo. Y creo que esto es importante, es perder el miedo y articular aquellas fuerzas y aquellos grupos sociales que necesitan que haya un cambio en la sociedad, porque la situación actual y las promesas que se hacen no cumplen con sus necesidades. Ahora, que seamos capaces de articular esas necesidades hacia un movimiento transformador, de emancipación, hacia la igualdad, hacia la sostenibilidad, la igualdad de económica, pero la igualdad de género y tal, nadie lo sabe, ¿no? Pero en eso yo creo que vale la pena luchar. Que sea factible o no, no lo sé. Yo también tengo mis dudas por la noche antes de dormir o cuando no puedo dormir, ¿no?, mirando a mi hijo. Pero se intenta. Y ahí creo que vale la pena estar y creo que tiene sentido.
Y creo que hay mucha gente en el mundo intentándolo. Y aquí es un poco lo que recogemos en el libro. Gracias. Val, doncs tanquem aquí perquè al final sí que ens hem passat de l'hora, són les 8:05, però bueno, assumible. Ens veiem la setmana que ve amb la tercera sessió del curs. Moltes gràcies per ser-hi. Gràcies.